Hola, bon dia. Bueno, volia donar-vos les gràcies també a tots els amics del Liam que estan aquí, que estan tocant. És una mica també un tret de sortida d'aquestes festes. Cantaran unes cançons que esperem que també vosaltres les canteu amb nosaltres algunes, i quan acabin els alumnes de l'Escola de Teatre d'aquí de l'Ateneu faran una lectura dramatitzada del conte de Nadal de Charles Dickens. Bon Nadal, ments inquietes. Us desitgem pau, llibres i moltes cosetes. Jo sóc el petit ballet. Va, que comencem. Merci. A l'oficina del senyor Scrooge estan presents ell, el seu secretari Bob i el seu nebot Fred. Bon Nadal, oncle! Parrutxes! Per què es fa l'esperto al Nadal? Has de pagar factures i no tens diners. No s'enfadi, oncle. Li ve de gust venir a sopar a la nit de Nadal amb tota la família. Tinc millors coses a fer. Nadal. Parrutxes! L'Scrooge, dirigint-se al seu secretari Bob, diu... I tu? No voldràs tenir demà el dia lliure? No, doncs seria genial, senyor. I per què t'hauria de pagar el dia encara que no treballis? Vull que comencis a treballar fins i tot més aviat demà.